Primer va ser el mosquit tigre, després l'escarabat morrut de les palmeres i ara la vespa asiàtica, un insecte que ja s'ha detectat a Santa Eulàlia. A finals de desembre, el Departament de Territori i Sostenibilitat va confirmar l'existència d'un niu de 50 centímetres a 8 metres d'alçada en un plataner, al camí fluvial prop de la resclosa de la Casa Vella. El rus de vespa velutina, que es veu caminant a simple vista, és inactiu ara mateix. Les abelles l'han abandonat. Per això, la Generalitat va recomanar no retirar-lo i deixar-lo a l'arbre. Els agents rurals recomanen treure'ls o no treure'ls? En principi, si estan en indrets on no hi ha d'haver persones, recomanen no tocar-los. S'ha de fer venir una empresa especialitzada, això no ho fa la Generalitat, sinó que ho fa cada ajuntament, i té un cost molt elevat, perquè s'han d'enfilar molt amunt, etcètera, etcètera. A més, s'han de prendre moltes mesures de precaució. I si és un niu, com aquest és el cas, mòbil, perquè elles es van movent i van deixant-lo deshabitat i les larves que hi ha, doncs, moltes d'elles queden mortes a dins i no proliferen, doncs, esclar, serà un niu mòbil, no afectarà ningú, en quan se'n vagin allò no es tornarà a ocupar cap més vegada més i allà queda el niu fins que es desfaci i caigui. La Generalitat també ha precisat que el setembre passat un apicultor va detectar un atac de vespa asiàtica a un abellar a Calunyó.